El Parlament de Catalunya recorrerà davant del Tribunal Constitucional contra l'aplicació de l'article 155 de la Constitució. Així ho ha decidit avui la Diputació Permanent de la Cambra Catalana amb els vots a favor de Junts pel Sí, Catalunya Sí que es Pot i l'abstenció de la CUP, que no estava d'acord amb anar al Constitucional. Ciutadans i Partit Socialista de Catalunya i el Partit Popular ja han votat en contra. Junts pel Sí argumenta que el govern espanyol va dissoldre i cessar el Parlament contra la llei i vulnerant l'ordenament legal.